ara què farem? Ara agafarem el mateix, tenim un repte, tenim un usuari i unes solucions. Ja n'hem triat unes quantes i ara anem a forçar el cervell a pensar fora de la caixa, amb algo que en diem tendències. Jo puc aplicar alguna d'aquestes tendències com una solució per solucionar el repte que tenim a la taula? I les tendències són realitat augmentada, realitat virtual, tot el tema de sensors, wearables, nanotecnologia, big data i tot el tema de gamificació. Quina d'aquestes, una o dues o tres o les que vulgueu, poseu el foc en la que creieu i comenceu a generar idees. ¿Vale?